Siguem tots benvinguts al soner de Salvador! En una granota ximple, intentar ser més discret i fugir de sa pardaleria. He volgut quedar inconscient, però m'has fet treballar. No vols deixar-me en pau, dius que he de sobreviure. No vols que em facin mal, dius que encara he d'escriure la meva vida en clau. Descabelleta, manca dominer. Dominer, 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 dominer. Rasgada pels temps que t'han delatat. Ei, Joan, per la teva mirada tens un cop amagat. Ei, Joan, ninot de pa apurat, de mal estat, flors mosqueïda, un jardí de cards. Habitacions a pisos, la llum lateral de sora baixa, els espais incorruptibles, els efectes giroscòpics, voltadores de ciclistes, horitzons apoteòsics.
ha vengut directament de baix el basilisc de la Pessigona! Allí sento una melodia, a la pecanya me acaricia les barzers. Arriba! I volar, descivilitzar-me, aprendre a estimar les cares, les turbulències, descobrir-nos poc a poc les carències, cuidar els amics com en cuiden ells a mi, contar-nos les misèries amb formatge, pa i vi. La rondalla s'ha acabat, però no ha acabat la festa. Tothom sap que la festa no acaba fins que no surt la bugota.